La Fira Fora Estocs repeteix per segon any amb 10 parades més respecte a l'any passat, organitzada per l'Ajuntament i la Unió de Botiguers. Tots aquells que van passejar per la pista coberta del Parc Pompeu Fabra al llarg del diumenge al matí van poder aconseguir articles a un preu molt més econòmic. Els comerciants també hi van sortir guanyant perquè van poder liquidar els productes de final de temporada. El tret de sortida es va donar a les 9 del matí, però va ser al voltant de les 12 del migdia quan s'hi va concentrar més gent, des de plantes fins a complements per gossos, passant per begudes, roba i altres. Era el que podien trobar els visitants a les diferents parades. Des de la Unió de Botiguers en fem una valoració molt positiva. En aquest moment hi ha força gent. Serà difícil valorar fins al final del dia com si és millor o pitjor que els altres anys, però tenim unes coses que ens poden indicar que pot estar bé, que és que fa bon temps, hi ha la Fira d'Antiguitats al costat i el moviment que hi ha ara és prou bo. A la una es va fer el lliurament dels premis de la campanya de Nadal i així es va donar per finalitzar l'esdeveniment.